el programa més viatger i canalla de la cadena a terra a Itàlia. Estem a la província di Varese. Benvenuto a Italia. Una regió amb un gran patrimoni històric i cultural. T'imagines tindre 900 hectàrees per a viure? Benvenuti alla Villa della Porta Bozzolo. Valencians al món! A la vora de Llagmajore, el segon més gran d'Itàlia, farem la passejada de l'amore. Ens enamorarem dels nostres valencians? Segur que sí. I clar, disfrutarem del cafè com Déu mana. Benvingudes i benvinguts a la província de Varese.